Tots sabem que l'aparcament de l'hospital pateix des dels seus inicis una carència de places que comporta la seva saturació en algunes hores del dia. Això obliga als usuaris a aparcar als carrers del polígon de Tisneres, convertit en improvisat segon pàrquing de l'hospital. Alguns carrers del polígon estan cada matí plens de gom a gom de vehicles. L'absència d'un pas elevat o d'un pas de vianants correctament senyalitzat en la carretera de Corbera, a l'altura de l'hospital, fa que siga una odissea i un risc per a les persones creuar la mateixa per anar o tornar del centre sanitari. A més, la vorera no està acabada en un costat i en l'altre, en tot el perímetre del pàrquing. Ens consta que s'ha demanat una solució per comissions obreres. Considerem que l'Ajuntament també ha d'exigir a la Diputació que ens doni una solució per als vianants que travessen la carretera de Corbera per anar a l'hospital després d'aparcar en els carrers del polígon. És per això que presentem a consideració, debat i aprovació del ple els següents acords. Demanar a la Diputació de València solucions al problema de la carretera de Corbera a l'altura de l'Hospital de la Ribera per tal que els vianants puguen creuar-la amb total seguretat. Donar trasllat d'aquest acord a la Diputació de València.